peaches are rotten, the oranges are packed in their creosote drums. It's flying us back to the Mexican border to spend all our money and way back again. Goodbye to my home, goodbye Rosalia, adios mis amigos, Jesus y Maria. You won't have your name when you ride the big airplane. All they will call you will be deportees. Some of us are illegal, others not wrong. Our work contracts out, we got it wrong. Mexican border, and they hunt us like outlaws, like rustlers, like thieves. Goodbye to my home, goodbye Rosalia, adios mis amigos, Jesus y Maria. You won't have your name when you ride the big airplane. All they will call you will be deportees. Diumenge que l'aire condicionat. Hòstia, l'altre dia la salut continuava més bé, no? El desembre i el gener. Que facin un banyat, home, que no s'empatin amb l'aire. But the sky plane coming far over Los Gatos Canyon. Shook all night. Go all these friends scattered like drones. They were just people. Goodbye to my home, goodbye Rosalia, adios mis amigos, Jesus y Maria. You won't have to pay when you ride the big airplane. All they will call you will be deportees. Dejándoles el bastón así se quedan quietos. El bastón así quedan Sí. quietos. Ja aquí posa així. Pero ese no lo ven ni lo notan. I quedaran igual. Pero así no lo ven. No, però saben que el porten. Per això giren els ulls a 360 graus. Clar, per això veuen. No, 330 vas dir, no? Sí. 330. Fins a l'àngol, ell, d'aquí, tal com està, veu just el monyoc de darrere de la... A ver, ¿hasta dónde? D'aquí. Del pal. Ell, des Sí. d'aquí, veu just aquest àngol. Claro. Su... Això. Sense moure la vista. No, Artillero i Gallardo. L'artillero és allà. No és el de la banya així? No, l'artillero és allà. Vaig aprendre malament. Y los dos tienen la misma edad. I eres el d'Estrigor. Sí, normalment agafaven animals el mateix any. Amb diferència de 2 o 3 mesos, però animals no.
Fes-els passar. I aquell dia que s'espera. Carai. Anem. Som. Què passa? Buenos días. Bé o què? Bon dia a tothom. I ja tenim els bous de nou a la platja de Sant Pol. El que intentarem, o intentem entre tots plegats, durant aquest acte és que intentem mantenir el màxim de silenci possible per tal de que els bous puguin sentir les seves ordres. Si cridem o fem molt de soroll, podria una mica destorbar. Matí de Fira Mar. Enguany, amb les ganes d'intentar recuperar aquella memòria històrica a l'entorn del mar i dels mariners, a tot drap teníem una il·lusió. La il·lusió de tornar a portar els bous. Gràcies als amics de Centelles per venir aquí. Gràcies, Jaume. Estem esperant, doncs, si se'ns apropa l'Amparo. Ens estem imaginant, si ens imaginem i ens posem aquells temps, més o menys la situació era aquesta. Les barques esperaven el seu torn per poder sortir, per tant aquí també les tenim voltant, esperant el seu torn, per tal de que els bous i els caps estiguessin a... Tira. Esperem aquí. Ja t'ho dic! Fantàstica. Per tant, una treta directa, sense aquesta politxa que ajuda a tenir menys pes, o ajuden els bous a no tenir tanta força. Sí que és cert que com més politxes poséssim, els bous aniríem cada vegada més lluny, tindrien que tirar fins molt amunt. Anem esperant, doncs, que ens arribi la propera barca a la que li toca el torn. Ens imaginem, doncs, aquells moments que avisaven i prepararien el cap
de dalt, en el cas el mourien, Tira endavant. per posar-lo a la via on tindria que sortir doncs, la barca. En aquest cas no mourem el cap de dalt, perquè amb el mateix cap, el mateix norall, Tira! doncs ja ens serveix per home! cada les dues barques. Ah, Estava el Bové l'altre dia, que també va venir a la conferència, que són animals de costums. tira! Són animals de costums. I que és curiós perquè quan tenim que canviar les parelles, a mesura que es feien grans, primer en canviaven un perquè s'acostumés. O sigui, d'alguna manera l'altre, el vell, educava en el jove. I quan el jove ja estava educat, en posava un altre de jove. I ara demanaríem, sisplau, altra vegada silenci, perquè està entrant la Dolors. Mira qué arte. Molt bé. Molt bé, Cristóbal, gràcies. De la vida de l'home ha estalviat molta feina, perquè imagineu-vos la força que fan. Sí! Avall! Baixa per vora la barca. Por cierto, esta sería la mejor ahora, pero bueno. És un element que ajuda a sortir la roda a dintre. Com vulgueu! I per tant ajuda Ho teniu bé? en aquest cas, vinga, som-hi i silenci. Molt bé aquests bous, molt bé. Mira com puja. Com més ràpid que els peus. Allò que em van tirant i van posant els pals ràpid, tenia que ser una feina molt ràpida, perquè al final ens emportem la barca i ens emportarem tot. Genial, una treta ràpida.